tardes a tots. Integrat el grup els volen agrair a tot de cor l'ajuda que l'amistat desinteressada. En nom de la coral, volem agrair a vos de tot cor el fet que hagueu decidit compartir amb nosaltres aquest significatiu concert de música sacra, que ens servirà per encetar els actes del 75 aniversari de la coral de Porreres. Sens dubte, aquest serà un any molt especial per la coral. Volem donar les gràcies també a la Comissió Cultura de l'Ajuntament, a la parròquia i a Porreres Televisió. Bones tardes. L'any 1942 es fundà com a cor parroquial aquesta coral nostra en la necessitat de contribuir a les celebracions litúrgiques de la parròquia. En aquell moment era el director en Guillem Bausà, que aleshores era el director de la banda de música Santa Cecília. Els cantaires eren homes i les veus blanques els escolonets amb més bona veu. Tot i aquesta circumstància, la que tocava sovint l'harmònium era una dona, la Catalina Nicolau, de Can Ros. Però ja el 1959 en Sebastià Melià agafà la direcció, així coincidint amb l'entrada de les veus femenines al cor. Aviat va haver-hi canvis a la societat i la coral va anar evolucionant. Tenien ganes de cantar més enllà de les funcions religioses. Fins i tot s'engrescaren en fer la sarsuela Joaquim Casbegut de Prim, la qual obtingué un gran èxit en les actuacions amb altres corals i es creà la necessitat de formalitzar la situació. El 1978 esdevingué una coral federativa i es feren els estatuts i passà a anomenar-se Coral de Porreres. L'any 1996, en Sebastià Melià va passar la direcció en Marc Baquer. El 2015 agafà la batuta l'actual Damià Muñoz. Tots ells, tres, persones molt valuoses musicalment i estimades per la coral. Com podeu comprovar, la coral es troba a un bon moment musical. Les quatre cordes bàsiques, que són soprans, contrals, tenors i baixos, estan equilibrades, gràcies a les i els cantaires que venen de fora poble i s'han integrat al grup. A ells volem agrair a tot cor l'ajuda i l'amistat desinteressada. També agrair a tots els cantaires que actualment cantam a la coral per l'esforç que setmana rere setmana fan de venir en els assajos, perquè sense assajar no surt res. Qualque dia ens agradaria més, potser quedar una estona davall la camilla que no sortia a cantar i no. La majoria de gent, per no dir totes, assisteixen a les nostres assajos. Així i tot, l'estudi fet per un cantaire ens diu que per la coral han passat més de 200 persones. Dins del camp coral s'han interpretat diferents estils de música, des de clàssica, tant religiosa com profana, populars, habaneres, espirituals negres. Hem interpretat en Händel, en Monteverdi, en Mozart, en Vittori, en Lacré i un llarg, etc. Però dels quals tenim més repertori són dels mallorquins, per Antoni Martorell, i el senyor Baltasar Bibiloni, que han dedicat més a fer la música de culte. Així i tot, el senyor Bibiloni ha realitzat moltíssima música popular. A l'antiga Grècia s'instruïen els nens a la música i a les matemàtiques, abans que altra cosa. Per això, la importància de fer i escoltar la música des de l'infància. En certa ocasió, que parlàvem de les diferents cordes, hi havia les contrals que no estaven molt contentes. I el director de la Universitat de Barcelona els hi va dir: penseu que una coral és com un entrepà. Els soprans, els baixos baixos. I al mig, els tenors i les contrals són el formatge i el jamó. Per tant, avui en aquest concert que fem de música sacra, escoltau totes les veus, perquè si no, no sentireu el son. Per acabar, volem agrair a una
molt bona música que tenim a la coral nostra, que incondicionalment sempre està disposada de només urbà. Bé, millor Sardú Urbans. És Nabel Fiol. M'agradaria un aplaudiment molt fort per ella. Enguany, com que feim el 75 aniversari, amb molta il·lusió, hem preparat un parell de concerts. El pròxim que tenim és el dia 22 d'abril, dins l'Escola Gregoriana de Mallorca, aquí a les 8 del vespre. Dia 26 de maig, has dit el 13 d'abril? El 13 de maig, la fira musical, i vendrà la coral universitària. A les 8 del vespre, i la coral cantarà unes peces per quedar gent. Dia 14 de maig també hi haurà la fira musical i diverses activitats dins el poble. Estem pendents de concretar. Dia 20 de maig, el coro juvenil de Reims, França, a les 8 també farà un concert. Dia 18 de juny cantarem a l'ofici del Corpus. Dia 25 haurà la final de curs i farem una gran trobada de corals, amb la participació de la coral de Sant Joan, la de Montuïri, la de Sencelles i la de Falanich, Bonic Ombrins. Per Sant Roc, com sempre, l'ofici i el vespre un concert. De dia 6 a dia 8 d'octubre tenim pensat anar de viatge a Santiago de Compostela i el dissabte hem de cantar a l'ofici. I dia 26 de novembre el concert de l'aniversari. Això és tot el que tenim programat per aquest any de l'aniversari. Gràcies a tots per venir. Us oferirem primer 5 peces de renaixement, que són de polifonia, en escriure això del ple de les telefoners, que és el mestre que veia que treballa a Saragossa. Després hi haurà una obra de Palestrina, que era un novel·lador del seu moment, un novel·lador i molt conegut, perquè la seva música s'imittava molt a les normes de la contraforma. I finalment 3 d'en Victòria, d'Àvila, que molts d'ells són de l'ofici de Setmana Santa de l'any 1585. Esperem que valorarem aquestes peces renaixentistes.
dins del mateix caràcter religiós, canviar totalment de música, hem passat per Roma, hem passat per Àvila, hem passat per Aragó, Bonham, Àustria, Mozart, en el seu conegut Ave Corpus, una obra que va escriure per el dia del Corpus Christi de l'any 1791, s'ha que va morir. Segur que el coneixeu. Coses es directe, perdoneu. Té 5 moviments, 5 parts, Kyrie, Gloria, Sanctus, Salutaris Hostia i Sant Llorrei. Els farem sense aturar.
Christe,
de Fortan Cavall, que és un compositor nacionalista que se va dedicar a les escoles a recollir música popular al seu país. Se diu que més de 100.000 cançons, jo no sé si això és una carretilla de cançons, un camió, però són moltes cançons com per recollir-les. El seu famós Stabat Mater, de Divendres Sant.
o repetirem una part de la missa, sant.